Avui ha estat un dia especial pels alumnes del Centre Juvenil Martí Codolà, ubicat a la Clota. Són 15 joves en risc d'exclusió que avui han visitat la seu del districte d'Horta-Guinardó per rebre els diplomes del programa de formació i inserció d'instal·lacions electròniques d'edificis que han superat aquest curs. Després de gairebé 1.000 hores de classe i 180 de pràctiques en empreses que col·laboren amb el programa, ja estan preparats per continuar amb la seva formació cursant un cicle de grau mig o per entrar al mercat laboral. És un pas important per a ells, ja que són estudiants que no havien superat l'educació obligatòria. Arriben al centre Martí Codolà des de serveis socials o des de diferents instituts de la zona que coneixen la tasca en la inserció social i laboral que s'hi fa des de fa anys. Acullen 1.600 usuaris cada any amb l'objectiu de donar-los una segona oportunitat. S'hi pot obrir la porta de continuar en el sistema arreglat, poder fer un cicle de grau mig, que estaria molt bé, començar a treballar, és un títol que permet l'accés al món laboral,